Bé, bona tarda a totes i a tots. Com sabeu, estem en un estat d'excepció. Davant d'aquest estat d'excepció, la solidaritat és fonamental. Donem molt de valor a la solidaritat internacional, hi ha hagut moltes mostres, ja ho heu vist pels diaris i els mitjans i a tot arreu i pel WhatsApp. Però sobretot, la solidaritat que valorem més és la que ve del propi país, la que ve dels països catalans. I en especial la que ve de la Catalunya del Nord i de la seva capital, Perpinyà. Penseu que durant el franquisme Perpinyà es va convertir en la capital de la llibertat per tots els catalans. I ara torna a ser-ho, avui en un acte com el d'avui. La solidaritat és decisiva per intentar frenar i per aminorar el que serà una repressió que fins aquí ha arribat a unes cotes escandaloses però que continuarà. Estem davant d'una setmana que serà decisiva pel triomf o per l'escalfament d'un procés, com heu dit aquí, revolucionari. Un procés que fins i tot pren un caire que no ens havíem imaginat i una dimensió popular que tampoc potser havíem arribat a imaginar, almenys en les proporcions que es donen. Per tant, totes les mostres de solidaritat seran fonamentals en aquest tour de força que ara per ara es manté entre aquesta incipient República Catalana i el que és l'estat espanyol. La reacció de la banda catalana, quina és? No pot ser d'altra que una reacció democràtica. Quina és la màxima expressió, doncs, d'una opció democràtica? Votar. Per tant, farem tot i més per tirar endavant el referèndum del dia 1 d'octubre. S'ha parlat fins i tot de vagues generals. No sabem on arribarem. Estem en una lògica que se'ns escapa a tots i que aquesta acció-reacció, cada vegada, cada dia que passa, i sembla que ha passat una setmana i han passat 2 dies, és més accelerada. Torna a tenir vigència, per tant, aquells crits que s'havien fet durant prefranquisme, que eren el de llibertat. Les llibertats polítiques han estat amenaçades, estan tocades. Amnistia, hem de reclamar amnistia a la gent agafada i condemnada, encara que l'hagin deixat anar avui uns quants, ja han tornat a amenaçar, en Francesc ho deia, els 2 representants màxims d'Òmnium i de l'Assemblea. Per tant, la lluita per l'amnistia torna a ser, i ara, aquest cop, l'autogovern és un autogovern ja concret d'una república catalana independent. Una república catalana independent que serà una garantia de les llibertats democràtiques, d'una democràcia plena davant d'un estat espanyol que està sumit en l'autoritarisme. Gràcies per la vostra solidaritat.